Hola, benvinguda a un altre capítol del podcast de la Neural. Jo sóc la Laura Andrés, directora i psicòloga del centre, i avui estic amb la Cristina Pallarès, psicòloga també de la Neural. Benvinguda, Cristina. Gràcies. El capítol d'avui el volem dedicar al TOC una altra vegada. Aquest cop, concretament, agrair-li especialment a una de les pacients que hem tingut aquí a la Neural el seu testimoni, i el que farem, com vam fer temps enrere amb un capítol amb una pacient d'ansietat, el que farem serà anar escoltant el testimoni de la Laura i l'anirem parant, anirem comentant com tot el seu procés amb la idea de que es pugui entendre una mica més què és el TOC, com funciona la teràpia i què implica per la vida d'una persona amb TOC tot aquest procés. Sí? Llavors, si us sembla, comencem amb el testimoni. Hola, em dic Laura i tinc 28 anys i jo crec que el TOC va entrar a la meva vida quan jo hauria tenir uns 15 o 16 anys, més o menys, a l'època d'acabar l'institut i començar el batxillerat. I jo reconec el que ara sé que és el TOC en la Laura d'aquell moment, ja que recordo de sobte com tenir un canvi d'actitud molt fort, no volent, sinó perquè el TOC m'estava atacant i el canvi tan brutal va ser la por. A mi em feia por sortir de casa, em feia por agafar el tren, em feia por passejar per Barcelona, quedar amb les meves amigues, em feia por tot el que fos sortir de lo que seria la meva habitació, de casa dels meus pares, el que jo considerava el meu espai segur. Durant molts anys he anat amb moltes psicòlogues, molta teràpia, mai he deixat de fer teràpia. Considero que és una cosa que m'ha fet forta i m'ha fet aconseguir com una estabilitat en molts aspectes de la vida. El que passa és que no havia trobat una teràpia del TOC fins fa molt poc. Aleshores, clar, jo realment potser podia arribar a aprendre a gestionar uns tipus de sentiments, uns tipus d'emocions, però jo em notava que no avançava, que em donava contra una paret, que jo seguia tenint obsessions i arrel de les obsessions l'ansietat, i per baixar l'ansietat feia les compulsions. Aleshores, realment, jo el que seria el TOC no he pogut tractar-lo fins fa molt poc. El que em sorprèn és que tants anys de teràpia ningú hagi sigut capaç de veure, o sigui, ningú com dels psicòlegs o les psicòlogues a les que he anat que hagin sapigut com veure que el que em passava no era estrès o ansietat o inclús depressió, que és el que m'havien diagnosticat anteriorment, o fins i tot m'havien donat medicació per la depressió quan depressió no en tenia. Aleshores, clar, el canvi de trobar una teràpia que realment va bé amb tu i realment t'ajuda, i la medicació que prens és adient i és concordant amb la teràpia que estàs fent, et canvia la vida. Parem-ho aquí perquè realment ha dit moltes coses molt comentables. I molt importants, jo crec. Sí. Poder la primera que veig jo, Cris, és... Comença, no? Tinc 28 o 29 anys, no sé què ha dit exactament, però tinc TOC. L'identifico des dels 14-15. Super típic, no? El debut aquest inicial, que sol ser això, final, principi adolescència, entre els 9, 12, una miqueta més endavant, no? Allà que es comença a notar com aquest procés ja obsessiu i sobretot la por, el que deia, no? El que fa servir la paraula por, super significativa. Totalment. Una altra cosa que també comenta i que és, lamentablement, és així, és que costa molt identificar un TOC com a tal. No? Jo sempre he sigut molt defensor de que no podem ser tot de tot, no? I que l'especialització en la nostra professió és imprescindible. Quan tenim molt clar un tema podem anar com pel següent, però hem de poder identificar
aquestes estones que són tan greus per la vida de la persona, no? I explica, no? I és una que genera molt de malestar i és molt desagradable per la persona al passar per molts diagnòstics i que sí, però, i no acabi de funcionar, i no acabi de... No? I al final portem vora 15 anys o 12, és igual, amb teràpia, amb psicòleg, amb medicació, però patint, sense parar de patir. Totalment. Bueno, i sobretot amb el TOC, no? I amb aquests trastorns que estan tan relacionats amb l'ansietat, que és molt fàcil caure en una ansietat generalitzada, no? I després, al final, quan tu mires de prop, no era, i el tractament a vegades és contraproduent. Exacte. Vull dir que tractes una ansietat i estàs alimentant el TOC i encara et trobes pitjor, i és això, no? És, bueno, que més la Laura deia, m'ajudava a gestionar algunes coses, però no acabava de solucionar, no? De fet, una de les coses que ens trobem moltes vegades quan un pacient ve que porta un llarg recorregut de vida amb el TOC i amb teràpies és que hem com de desaprendre tècniques de reestructuració cognitiva, d'aprendre't a parlar més bé, de treure la importància al que estàs pensant, perquè tot això, que en un cas d'ansietat generalitzada seria la intervenció correcta, en un cas de TOC és això que dius tu, és donar-li encara més arguments al TOC per poder anar com a fer-te mal. Totalment, i a més que la intervenció del TOC, suposo que després la comentarem, però que és com molt específica, molt en contra de la intuïció natural, una mica, no?, del que porta el cos i les pròpies teràpies a vegades, i llavors acabes fent el contrari del que realment necessites, no? Llavors, sense jutjar cap professional, el que tu dius, fem el que podem amb el que tenim i no en podem saber de tot, però que és important el diagnòstic diferencial, no? Com prestar atenció a aquest moment de... Ostres, quan hi ha una ansietat, mirem a veure què més hi ha. Exacte, si aquesta ansietat és l'ansietat o és el símptoma d'una altra cosa. Totalment. Seguim. Jo recordo que la primera sessió amb la Laura la vaig fer al maig de... Hay que puntualitzar aquí perquè si no semblarà que siguem una mena de no sé, com es diu això, com de persones que fan tortura, perquè no va ser la primera sessió, fins i tot ho he hagut de buscar quan m'ha enviat el testimoni de la Laura. Ella ara narrarà com comencem a fer teràpia d'exposició, que és algo molt dur i ara us ho explicarà ella, però és la quarta sessió. Sí? Aquí havíem fet com tota l'avaluació, havíem fet la jerarquia, havíem acotat molt què faríem, com ho faríem i per què ho faríem, tenint clar què era. I molta psicoeducació segurament li vas fer prèviament per enfrontar aquests moments inicials que són com molt difícils. Sí. Del 2025 i va ser una sessió molt dura en la que vam sortir al carrer i vam començar a passar passos de zebra amb la condició de que jo no els podia comptar. Una de les coses que a mi m'afectaven molt el dia a dia és haver de comptar-ho tot. O sigui, jo baixava unes escales i les havia de comptar perquè si no em sentia obligada a tornar-les a pujar per tornar-les a baixar. Jo havia de comptar les passes de que baixava el tren fins a arribar a casa perquè si no pensava que li passaria alguna cosa a la meva família o a la meva parella o als meus amics o a mi. I em pensava que potser em podria arribar a morir. Jo si agafava el metro havia de comptar fins a 30 3 vegades abans que aparesqués el metro davant meu i pujar-m'hi, perquè si no em feia por tirar-me a la via o inclús si no arribava a comptar fins a 30 3 vegades abans que vingués el metro i venia abans, era capaç d'esperar-me que passés el següent i tornar a fer com aquest ritual per quedar-me tranquil·la abans de saber que tot això m'alimentava i era contraproduent, òbviament. Aleshores, com comentava abans, el meu primer dia de teràpia vam sortir amb la Laura al carrer i vam començar a passar passos de zebra obligant-me a no comptar-los quan els passava. I he de dir que les primeres vegades va ser molt dur. O sigui, sincerament, jo estava gairebé amb un atac de pànic perquè, sincerament, el meu cap em deia que si no ho comptava passaria alguna cosa molt greu.
I va arribar un moment en el que anar comptant, doncs cada vegada la sensació d'ansietat o d'angoixa era més sostenible. Fins al punt en el que a causa de trencar amb aquesta por, amb aquesta ansietat i repetir tantes vegades aquest acte que per mi era impossible de fer, per sort que va ser acompanyada, vaig poder trencar amb aquesta obsessió i amb aquesta compulsió i, per tant, fer l'exercici de que cada vegada que jo passava un pas de zebra pogués sostenir l'ansietat de no comptar-lo. Què va passar? Sorprenentment, perquè jo no m'esperava per res del món. El que va passar és que cada cop que passava un pas de zebra i no el comptava, tenia menys ansietat la següent vegada que passava un pas de zebra. Aleshores, fent aquest tipus de teràpia de xoc, jo el que vaig aprendre i el que vaig agafar al peu de la lletra va ser que amb cada obsessió que jo tingués, fer el mateix. És a dir, et fa por anar a parlar amb aquesta persona per si X, vale, doncs agafes i vas a parlar amb aquesta persona i encarar-te amb el que al teu cervell li fa més por. Vale, paro aquí. Ens acaba d'explicar a la perfecció què és l'exposició en prevenció de resposta. Totalment. Com funciona el TOC, sí? Com, hi ha un punt en què ell diu ella que m'agradaria com posar-hi èmfasi, ella parla de passar passos de zebra, no? Que podríem pensar, home, aviam, pas de zebra. Clar, però el punt és, si cada cop que tu has de passar un pas de zebra, quants en passem cada dia sense prestar-hi atenció? El patiment és que si no ho faig d'una manera determinada, passarà una desgràcia a la meva família, el grau de patiment d'aquesta persona és constant, total i absolut, tota l'estona, sense descans. No? Llavors, com donar la importància que té aquest grau de malestar. Clar, i no banalitzar-lo, no? Que exacte. Ho expliques en veu alta, això. Quan passo pels passos de zebra, compto Sí. i dius, no, això genera molta angoixa, molt de patiment i molt de malestar. Sí, perquè el punt, o sigui, no és el conto, és que si no conto, sóc responsable de la desgràcia d'algú molt important per mi, que pots tenir com la capacitat de fer-hi crítica i pensar què tan possible és que sigui això, però tu estàs creient de veritat de que això serà així. És que això és superimportant, no? El que has comentat ara, Laura, el que tu creus de veritat. És que això és el que potser no s'entén des de fora, no? Sí. És la sensació que és real allò que estàs pensant. Exacte. No? I aquest punt és el que potser des de fora no s'entén gaire o no es comprèn. I el que fa que acabis, no, que s'acabin dient coses com, doncs no hi pensis, Totalment. no t'ho creguis. Exacte. Sí. Com si poguessis deixar de pensar-ho o... No? Sí. Pues això, no? La Laura ens explica exactament com funciona l'exposició prevenció de resposta, com menys cas li fas al TOC i menys vegades fas la compulsió, aquest va retrocedint perquè va perdent la força, ja no té la capacitat de generar aquesta ansietat, per tant ja no t'enganxes. I com el que deies, no? És antiintuitiu. Vas a fer just allò que el teu cap t'està dient, no, faiguis. I que tu tens tot el teu cos dient això és perillós. I tu vas i ho fas. No? Hi ha un punt que diu ella que és importantíssim, que és acompanyada. No? Aquest tipus de teràpia no s'aconsella fer-ho sola. Sí que és veritat que llavors, entre sessions, quan ha estat treballat i preparat, es pot fer sola, i de fet, la major part es fa com a casa, però quan ja has entès què és el TOC, com funciona el TOC, què és l'exposició, com funciona, per què sí, per què no, i sobretot sense pressa i sense cremar-te. A poc. Sí. I aprofito i et faig una pregunta que la Laura comentava. Sí. Deia que li va ser molt difícil, que va ser molt dur per ella, no? Aquestes primeres exposicions, però com més per tu acompanyar algú a fer exposicions? Perquè també ha de ser duríssim, això. Sí. Jo diria que al principi ho passava molt malament. I evidentment, tu tens la teoria i vas pensant, no, això és el que diuen que s'ha de fer i per tant és el que hem de fer, però el pensament de, guai, si no és així, i si realment aquesta persona, aquest patiment tan intens i tan absolutament desgarrador, em surt en castellà, li estàs fent fer perquè sí. Però, bueno, al final, com a professional sanitari, toca fer el que està demostrat que funciona, no? I t'he dit que ara mateix no em passa això. Sí, evidentment hi ha situacions en què sostenir el malestar de l'altra persona, i també depèn de com estàs tu, és més fàcil o més difícil,
però tinc tan comprovat que funciona, tinc tan clar que totes les vegades, que aquell patiment val molt benestar, que ja no m'és difícil ni desagradable gairebé. És un punt en el que puc com saltar-me lo desagradable d'estar vivint això i centrar-me en tota la part de lo extraordinàriament valenta que està sent la persona, d'on treu la força, la capacitat que té d'afrontar i després de veure que li ha funcionat, acompanyar això ara mateix, a dia d'avui per mi és preciós, la veritat. Clar, i és veure també que és un patir però amb un sentit. Exacte. No és patir perquè la Laura pateixi una estona, sinó està patint però amb un sentit, és com el patir per deixar de patir. Exacte. Una mica aquesta idea. 100%. Que també t'heu ajudat tu una mica per aguantar aquells moments tan intensos. Sí, absolutament. Seguim. El que el teu cervell t'està dient que et moriràs o et passaran coses absolutament devastadores per tu i la por més gran que tens passarà. Doncs el que he fet ha sigut encarar-me, lluitar contra això i veure que realment aquest tipus de teràpia a mi personalment m'ha funcionat absolutament, ja que ara puc dir que el 9 de febrer del 2026 m'han donat l'alta, he trigat menys d'un any en fer aquest procés i jo crec que a part de gràcies a tot l'acompanyament que he tingut, també crec que la força de voluntat i el voler sortir d'això també m'ha acompanyat molt i jo entenc que cada persona té un procés diferent i que potser en un altre moment de la meva vida jo hagués trigat més o menys, no ho sé, cada persona i cada toc és diferent. Però sí que el que m'ha passat a mi és que jo no podia seguir vivint com vivia i jo em volia morir. O sigui, jo no volia viure una vida amb la que tot era angoixa, tot era comptar, tot era un nus a l'estómac, tot era ansietat, tot era por, tot era voler plorar tota l'estona, no voler sortir de casa. Aleshores jo vaig agafar la por aquesta i la vaig girar i vaig dir prou, anem a lluitar contra això i com més pots faci vol dir que més lluitaràs contra això i més avançaràs. I realment el meu toc es diu Roberto, sé que m'acompanyarà tota la vida, sé que estarà sempre amb mi. Vaig per aquí un segon per explicar breument quan donem un altre toc, què estem fent. Sí? Sabem que el toc és un trastorn que és crònic, que no té cura, és a dir, que els símptomes segueixen apareixent després de l'alta, però podem donar una alta quan la persona té tan integrada com funciona l'exposició que aquelles obsessions que li apareguin no comporten un grau de compulsió que li impedeix viure. Que sap com fer l'exposició en prevenció de resposta d'una manera tan automàtica o tan conscient, no? Més que automàtica, tan conscient, que tot i que vagin apareixent, no condicionen el seu dia a dia. Quan donem una alta per toc, no és una alta definitiva de nunca más nos veremos, llavors donem alta amb el que diem amb ITVs. Sí? I al cap d'uns mesos, a vegades 3, 6, ens anem fent com seguiments i ens anem veient. A vegades aquests seguiments és un WhatsApp al cap de 2 anys, com estàs? No? Perquè també sé que quan torna a complicar-se, perquè això va fent pujant i baixades, a vegades costa tornar a demanar ajuda. No? Llavors jo intento com no deixar mai de fer aquest seguiment de com estàs, tot bé, perfecte, ja està, però no és una alta d'aquestes absolutes en el que podrien altres processos terapèutics, si no passa res bé, no ens tornem a veure. Ja que ho has mencionat una mica, aprofito per preguntar-te el tema de les recaigudes, que amb el toc això és com en aquests processos de recuperació, si li podem dir recuperació, com funcionen aquestes recaigudes i què fem quan hi ha recaigudes? Al final la recaiguda vol dir que la sintomatologia torna a estar molt activa, no? I que el que jo havia après a fer fins ara no em dona com per poder-ho frenar. Llavors, tornem a fer unes visites, reestructurem, a vegades, això ens passa només amb el toc, amb tot, des de dintre costa molt més de veure la foto sencera, doncs potser són 3 sessions de veure la foto sencera, reestructurem la jerarquia, fem alguna exposició i ja està. Sí, no dic
que no hi hagin recaigudes molt grosses que requereixin com tot un altre tant de teràpia llarga. Pot passar, però en general... No és lo habitual. Exacte, el que acostuma a passar més són aquestes com pit stop, no? Sí, aquestes petites... Exacte, ens posem una mica més al dia i seguim. Sí, funciona més així. Vull dir que al final els pacients de TOC també han d'entendre que això forma part del procés i que no Sí. és un tornar enrere ni anar a la Absolutament. línia de sortida un altre cop, que a vegades hi ha aquesta No, sensació no, una mica, no. que és part del procés Sí. i ja... I que al final o sigui, com la intensitat dels símptomes depèn de moltes coses, no només si tu has fet prou de teràpia o no. No? Si el nostre dia a dia canvia molt, si hi ha malalties, si hi ha pèrdues, o a vegades coses bones fins i tot, no? El naixement d'una criatura Totalment. és un desbaratuste total per la família i per la persona també, llavors com més malestar hi hagi, més força té el toc, això en general, no? Llavors, que no és he tornat enrere, he desaprès tot, necessitem com tornar-nos-hi posar una estona I ja està. i ja està. Ens parlava del Roberto. Ens parlava del Roberto, no coneix el Roberto. A mi, però ara puc dir que puc tenir una relació mitjanament cordial amb ell, ja que quan apareix puc crear un diàleg de dir-li, Roberto, deixa'm en pau, no vull que apareixis una altra vegada, ara no és el moment, o inclús puc tenir dies en els que apareix el Roberto i jo no pugui lluitar contra ell perquè he dormit poc, perquè he treballat moltes hores o pel que sigui, i dir-li, avui entraràs, avui em molestaràs, però m'abraço, i en comptes de lluitar contra mi, m'abraço a mi mateixa i entenc que el Roberto no sóc jo. Vale. Això que acabo de dir ara és que és la meitat de la teràpia. És entendre que no podem sempre tot amb tothom. No es pot. Llavors, que hi haurà moments en què estiguis alta o no estiguis alta. El toc podrà més i i compulsionaràs i serà un mal dia i no passa res, no és tornar enrere, no és que no ho estic fent bé, no és que no me'n sortiré mai, és que forma part del procés, és essencial, però molt. Ja que mencionava que li ha posat nom, no? Sí. Aquest Roberto, ens expliques què és la difusió cognitiva, que és una mica aquest concepte... Sí. En un altre capítol, que no sé si estarà penjat abans o després que aquest, però en el moment estaran tots, parlem de les compulsions mentals i allà ho expliquem una mica, però al final la idea de que nosaltres no som el que pensem. Els nostres pensaments són nostres, formen part de nosaltres, però ni són tots voluntaris, ni són tots intencionals, ni tots tenen un sentit, no? Llavors, ser conscients que un pensament és només un pensament i que si jo me'l crec em pot explicar una realitat, però si no és només un pensament, no? Que evidentment com més càrrega emocional té, més me'l creuré, no? Però poder fer aquesta diferenciació. No? Exacte, sí, 100%. Totalment el joc 100%. 100%. Poder diferenciar qui sóc jo del que penso, i en aquest cas del que diu el TOC, forma part del procés de teràpia i és una part molt important. Llavors, el que fem moltes vegades és li posem nom. El Pepito Grillo, el Roberto, el qui sigui. Llavors, poder-los diferenciar, com ja fins i tot una persona diferent, ens permet encara més dir, vale, no sóc jo, està sent el TOC, el Roberto en aquest cas. Bueno, això ajuda, no? Perquè al final és com agafar una perspectiva diferent i que no t'envaeixi fins a aquell punt, no? És com poder fer una mica deixar-lo allà en un pla parlant enrere i tu pogués seguir, no? Exacte. I poder fer això que deies de, bueno, doncs és un mal dia, no passa res, el Roberto està parlant, Exacte. però jo puc seguir amb el meu dia i demà ja veurem, no? 100%. Anem a acabar amb la Laura. I que hi ha dies que no es pot fer tot perfecte i no es pot controlar tot. Aleshores, jo des d'aquí vull animar a totes les persones que tenen TOC a lluitar contra els seus Robertos o els seus Antonios o els seus, com li vulgueu dir, però sobretot que no lluiteu contra vosaltres, perquè no som culpables de que ens estigui passant això i no és culpa nostra. I quan entenem això, ja és com el primer pas d'un canvi brutal i de veritat, abraceu la teràpia, abraceu-vos a vosaltres i no és culpa vostra. Així que molts ànims a totes i a tots i si podeu tenir l'oportunitat de fer aquesta teràpia, feu-la. Jo li dono
mil milions de gràcies a la Laura, a la Cris, a l'Eduard, a la meva família, a les meves amigues, a la meva parella, a tota la gent que ha estat amb mi durant aquest procés i que encara que m'hagin donat l'alta, jo sé que el procés no s'acabarà perquè és algo amb el que conviuré, però ara ho veig amb un carinyo diferent. Així que ànims. Poc més a afegir, no? Quantes coses maques, no?, al final. Sí. Al final, la idea d'aquest capítol, i gràcies al testimoni de la Laura, és poder escoltar de primera veu algú que ho ha passat, que ho està passant i que ha passat per un procés molt dur, molt intens. A vegades que la Laura parla de força de voluntat, jo sempre li deia, Laura, quins ovaris que tens, perquè ella com, bueno, és que potser no cal tant, i ella, que sí, i ho va afrontat moltíssim i té l'aprenentatge ara com perquè ella pugui anar fent, i si necessita qualsevol cosa ens pot contactar, però sí, al final, el missatge final de Laura jo crec que això, potser no cal afegir gaire més. Sí, jo només potser com per fer la guindita del pastel, com la sensació d'acceptació final, no? Que crec que al principi d'aquests processos hi ha com molta lluita de jo no vull això, jo no vull això, jo no vull això, i crec que aquest punt que explica la Laura de donar-li la volta és, bueno, doncs el Roberto estarà amb mi, ja ho sé, ho accepto, i des d'allà ja pots començar a viure diferent, no? Exactament. Aquest punt és com interessant. Doncs moltes gràcies, Cris, per aquesta estona. Gràcies a vosaltres per haver-nos escoltat fins aquí i ens veiem als propers capítols.